educada dins les nits boges de la menestralia i de la petita burgesia. Ha trobat el punt dolç entre el geni i la ridiculesa, o sigui, sap riure's d'ella mateixa sense fer mal a ningú. Després ve la senyora Pigrau, l'altra cara de les nits boges, que recorda dels pobres per Nadal. La senyora Pigrau és, aleshores, una senyora de l'Eixample, que diu coses verdes sense esqueixar-se, que no ensenya més enllà del turmell de la paraula. Darrere d'ella, l'ombra d'en Josep Sampere, l'artista que es vinculà a Barcelona com avui ho ha fet la seva filla. Sentimental, la seva veu rogallosa s'entendreix quan enfila els records, però cal, sobretot, centrar-nos en els ulls de la Mari Sampere. És allí on ella no és capaç d'amagar res, ni la paròdia ni la comèdia. S'esvaneix aleshores la digna senyora Pigrau i la cabaretera de Bastaix, i ens trobem amb una dona que ha tingut la sort de triar el seu destí. Mari, la teva infància fou feliç? Molt feliç. Jo vaig ser, com aquell que diu, la precursora de l'estriptease. En aquella època era costum, així que naixies, et posaven a sobre d'un coixinet i et tractaven despulladeta. No sabies mai si era home o dona perquè sempre era de panxa cap avall. Però vaig ser una nena molt feliç, sí. El meu pare i la meva mare treballaven, guanyaven bons sous i vaig ser molt feliç. Tinc 5 germans, bueno, 4 i jo 5. I anàvem molt benvinguts, ens divertíem molt, col·legis, viatges, una infància d'aquelles que te'n tens que guardar un gran record. I fins a quin punt ha tingut importància la figura del teu pare? Molt. Jo era una noia, quan era molt joveneta, era una noia desgarbada, llarga, prima, lletja. Ara estic més bé que estava. I, per cert, no t'han dit mai que t'assembles a mi quan jo era jove? Pues sí. Tindrem que preguntar els orígens, però és així. Però, i llavors, doncs, era allò del petito feo, saps? Estava una mica fora d'època, perquè una dona de 1,76 m pesant 50 quilos, amb el cabell ros, uns ulls verds i així, no era gaire normal. I vaig agafar un complex horrorós. Llavors vaig ser de les primeres dones que vaig portar a Espanya l'aparat aquell, l'aparell d'ortodòncia, em sembla que es diu així, i tenia els dos ullals aquí dalt. I clar, anava pel carrer i un dia em van dir, mira si és lletja, pobreta, que li han posat morrió. Vaig arribar a casa plorant, el meu pare em va dir, què et passa? Dic, home, per què soc tan lletja? I jo vaig pensar que aquesta dona tonta no és. I em va dir, sí, ets lletja, però tens una gran personalitat. I pensa que la personalitat és millor que la bellesa, perquè la bellesa amb els anys se'n va, i la personalitat queda. Diuen que el teu pare va ser un gran actor dramàtic. No va ser, en certa manera, un actor frustrat des d'aquest punt de vista? No. El meu pare, indiscutiblement, i en molts llibres morals, inclús en l'enciclopèdia, ha sigut l'actor més complet que ha donat Catalunya. I consti que no ho dic com perquè sigui el meu pare, no. El meu pare era un home que va abarcar tots els gèneres. El mateix et cantava una opereta, va ser el que va estrenar totes les operetes aquí, el Conde de Luxemburg, la Casta Susana, Eva, el Barón Gitano, com et feia un drama, com et feia una cosa còmica. Ara bé, el meu pare tenia una personalitat i una vis còmica innata. Això és una cosa que neix. I, com que avui dia és molt més, no avui dia, sempre és molt més difícil fer riure que fer plorar. Perquè fer plorar, tenir una mica de sentit comú i dient alguna cosa una mica sèria, ja en tens prou. Però jo m'ha agradat molt que em diguessis això, que la gent recordés, ho he explicat en molts puestos, ho he publicat, però que la gent recordés, o a la joventut els expliquessin que en Josep Sampere no era aquell artista del vodevil, que molta gent només parla del vodevil, no. Que en Josep Sampere era l'actor de tota aquella gran època del teatre català. Josep Sampere va ser el que va fer tot el teatre íntim, amb Adrià Gual, on se va estrenar la Santa Espina, on se va estrenar la presó de Lleida, on se van estrenar tantes i tantes coses. Va ser el que va fer tot el segle de les audicions Graner, on va estrenar també el Brevet de Sevilla, un dels seus grans èxits. En Sampere va fer Molière en català, va fer Shakespeare en català, va estrenar tot el teatre de Santiago Rossinyol, quasi tot, amb el qual hi unia una gran amistat. En Josep Sampere va fer tantes i tantes coses i dic, la Santa Espina és una de les coses que em fa molta gràcia perquè la gent creu que és solament una sardana. La Santa Espina és un conte que algun dia m'agradaria poder posar altra vegada en l'escenari. I llavors volien, i el meu pare va estrenar el Garidó. Hi ha un autògraf a casa meva que en Guimerà posava el Garidó que jo havia somiat, perquè era un home que a pesar de que tenia una gran estatura, com jo i tot, en el fons era un ingenu. I últimament sí, últimament es va dedicar a fer vodevil, vodevils mestres, d'aquells vodevils que a França han fet famosos en un Fernandel, amb un Remy, amb un Louis Jouvet, amb una sèrie de gent aquestes, però clar,
El meu pare era català i llavors aquí això de fer vodevil, mare de Déu, era com si fos un pecat mortal. Però hi ha un aspecte que molt poca gent sap perquè ha estat una pel·lícula censurada fins ara, que ell va protagonitzar l'Espoir amb l'André Malraux quan va venir a Barcelona. És veritat, el meu pare havia fet moltes pel·lícules, també va ser dels pioners, i l'última pel·lícula, justament, que no he vist, va ser l'Espoir, dirigida per Malraux. I que veurem aviat, suposo, Jo no? espero que sí. La van passar un dia en l'Institut de Miró, però aquell dia jo no estava a Barcelona i tinc moltes ganes de veure perquè dic, és l'última pel·lícula, és a dir, quan se va acabar la guerra, amb Malraux em van portar la pel·lícula i encara no la vaig veure acabar. Després, desgraciadament, va morir el meu pare i m'agradarà molt veure-la. Tu parles molt del teu pare, o sigui, es nota que ha estat un home que no solament t'ha influït des del punt de vista professional, sinó també humà. Però, en canvi, em fa una mica l'efecte de que parles poc de la teva mare. La meva mare era una artista molt bona, una gran dona, una dona molt guapa, molt bonica, però clar, la personalitat del meu pare, com aquell que diu, no és que l'anul·lés perquè la Rosa Arnaiz la coneixia tothom, però la coneixia com la dona d'en Sant Pere, comprens? O sigui, que en un matrimoni, quan hi ha una personalitat tan acusada com era la del meu pare, encara que no vulguis, la meva mare tenia que estar en un segon terme, però va ser una gran dona, una gran mare sobretot, i una dona que pels fills es desfeia. El teu pare se sentia, doncs, molt vinculat a la cultura catalana. Sí, el meu pare ha sigut un dels homes que ha tingut, a més, no sé si molts ho sabran, el meu pare era impressor, tenia una impremta, i el meu pare tenia una de les biblioteques més importants que es podia tenir, diguéssim, particularment a Catalunya, i també era un gran patrocinador i un gran amic dels pintors. Jo recordo quan era petita tota aquella sèrie de pintors, en Junyent, en Sisquelles, que sí, molts d'aquests pintors que anaven allà en Tarruella, molts anaven allà amb el meu pare i deien, mira papito que estic fumut, en aquella època aquests pobres pintors que vull dir, imagina't els quadres com se cotitzen, i recordo que el meu pare els ajudava perquè a casa meva jo he vist una col·lecció de quadres, per exemple, aquest diré Rossinyols, Martí Alsina, Urgells, Graner, és a dir, el meu pare era un col·leccionista i era un home molt intel·ligent. Hi ha una anècdota molt bona. Antigament es creien que la majoria dels actors eren gent que no tenien cultura i em va sortir un article de no sé qui dient això, que era llàstima que els actors catalans no tinguessin més cultura. I el meu pare, que ja et dic que era impressor, ell doncs va agafar l'article i el va corregir, no de faltes d'ortografia, sinó de redacció, de puntuació, li va corregir i li va enviar una carta que deia perdoneu que un humil actor us porti corregit el vostre article. Com és que ara no hi ha aquesta vinculació entre els actors, entre vosaltres, gent de teatre i gent del món de la cultura, pintors, escriptors? Sí que hi és. El que passa és que abans potser els artistes era com tota una família, perquè jo també recordo que, a pesar de que el meu pare era actor de comèdia últimament, encara que havia cantat, doncs, era molt amic de tots els cantants de sarsuela o dels dramàtics o de gent de Madrid. Ara no sé, cada qual va una mica més per si, i llavors es reunien a les nits, es reunien i feien una mica de tertúlia, i tertúlies també tinc un gran record. Nosaltres vivíem al carrer Claris, que ara és Via Laietana, o Clarís, no sé com se pronuncia ja, i número 7, i al costat hi havia un bar petit, que encara existeix, el Xic Bar, i en allà quasi sempre hi havia una tertúlia on hi anava en Francesc Pujols, on hi anava en Marriera, on hi anava l'Armenteres, també, de quan érem joves, on hi anava tota una sèrie de gent, per exemple, en Rossinyol, en Roura, tota una sèrie de gent, i allà feien com una tertúlia, comprens? I estaven molt vinculats, el que passa és que ara és molt diferent. Que és que vivim de manera diferent, ara. Sí, ara no hi ha temps per res. Abans les dones no tenien ni rentadores, ni planxes elèctriques, ni lavaplatos, que se'n diu ara, i tenien temps per tot, i cosien a mà, i planxaven les camises amb midó. Ara tot es fa a màquina i no tens temps de res. Però i les dones tenien temps d'anar a les tertúlies? Caramba, sí, tenien temps, ja hasta les tardes anaven als cines i als teatres i a berenar. Vols dir que no parles d'un cert tipus de dona? O de totes? No, de totes. Generalment jo recordo que la meva àvia i la meva tia, doncs, això al matí anaven a plaça, feien com tothom feia, feien dinars i tot, i encenien el foc amb carbó, i ventaven, i planxaven, i les planxes s'escalfaven amb foc. Tot això em sap molt greu dir-ho, perquè llavors la gent et pensava que tinc molts més anys encara dels que tinc, perquè sempre me'n posen molts més, que si en tinc 70, que si en tinc 80, no home, no apretem tant, no apretem tant. Com vas viure la guerra? Això et anava a dir, això que deien que la gent sempre diu sí, perquè quan treballava amb son pare abans de la guerra no. Jo no havia treballat mai abans de la guerra. Quan va venir la guerra va ser un cop, allò que diu, un cop gran, acostumats com estàvem a fer una mica de hijos de papà.
El meu pare es guanyava molt bé la vida perquè, a més d'actor, era un home bastant intel·ligent. Llest, doncs, era primer actor, director, empresari, o sigui que tenia la facilitat de guanyar més quartos. I al venir la guerra es va col·lectivitzar tot. Els meus germans se'ls van emportar al front, allò de les quintes aquelles del biberón, i vam quedar les 3 noies, som Pepita, Ramon, Mari, Gabriel i Teresa, Titina per nosaltres, no? I llavors, doncs clar, vam quedar les 3 dones i els 2 nois se'ls van emportar. I llavors al meu pare li donaven 3 duros. I va dir, home, amb 3 duros tanta gent no podem viure. 3 duros ell, 3 duros la meva mare. I llavors ens vam posar a treballar, la meva germana, la Teresa, la Titina, molt maca, i jo. I la gran es va quedar més aviat a casa, a arreglar la casa, diguéssim, no? I llavors ja eren 3 duros el meu pare, 3 duros la meva mare, 3 duros la meva germana, 3 duros jo, i eren 12 duros. I 12 duros ja podies anar fent. Però el teu pare va manifestar simpaties per algun bàndol o... No, polític no havia sigut mai. El meu pare el que ha sigut sempre un gran català. Un gran català i sobretot un barcelonista. Tu saps que el meu pare durant 40 anys seguits va fer temporada en el Paral·lel, en el Teatre Espanyol, i feia els 9 mesos en el Teatre Espanyol i 3 mesos per tot Catalunya. O sigui, quasi... Jo quan vaig ara, de vegades això que en diem gales, ara que abans se'n deien bolos, quan el seu pare va venir aquí, el meu pare coneixia tot Catalunya pam a pam. No es va moure mai de Catalunya. Li havien ofert contractes per Madrid, per Mallorca, per tot arreu, fins inclús per Amèrica, i mai es va voler moure d'aquí. Perquè ell deia que, a més aquí ho tenia tot. La dona, els fills, els amics, el públic, el teatre, i no es va moure mai d'aquí. I com és que el Paral·lelo ja no és allò que era? No, què va. I fixa't, jo quan ho vaig conèixer, ja en aquell Paral·lelo que m'explicaven que inclús en el carrer Nou, les botigues del carrer Nou no tenien ni portes, perquè no es tancaven ni de matí, ni tarda, ni nit. O sigui que a les 5 del matí podies anar a comprar uns mitjons, unes bragues, el que volies, és igual. No serà que estem més tristos, tots? Tenim ganes de riure, però potser el temps està més complicat. I el paral·lel aquell, jo et dic, quan jo era petiteta anava amb el meu pare i em feia una il·lusió perquè era una animació, un cafè, un teatre, que sé, hi havia tantes coses que et feia l'efecte, com ara jo vaig a França i me'n vaig al Montmartre, i aquests puestos em feia l'efecte del paral·lel de que era això, una artèria de Barcelona que es podia equiparar amb un Montmartre, amb un... No he estat mai al Broadway, però una cosa així. T'has enamorat moltes vegades? No. No, he sigut una dona... Bueno, m'hi he enamorat. És que hi ha moltes maneres d'enamorar-se. Platònicament, sí. Platònicament m'enamorava, no, m'entusiasmava o idealitzava. Per exemple, jo recordo molt petita que jo estava enamorada d'en Pau Casals, de l'Emili Vendrell. Jo sempre he sigut molt sentimental. De petiteta era una dona molt... Bueno, una nena molt bellugadissa, molt entremaliada, no dolenta, entremaliada. I si em volien tenir quieta, saps allò de que la música mansa les fieres... Ens el posaven amb un fonògrafo, que llavors se'n deien fonògrafos, música de Bach. I llavors jo que m'estava quieta, així, i de vegades hasta plorava, escoltant a Bach. I quan vaig ser més grandeta, igual. O sigui que soc sentimental 100%, comprens? M'agrada la música, tota classe de música. Ara, quan escolto Bach, per exemple, m'agraden molt els Beatles, però quan escolto Bach no penso en els Beatles, i quan estic escoltant els Beatles no penso en Bach. És una cosa molt diferent. Pot fer perillar un matrimoni que la dona tingui més nom que l'home? Es necessita tenir molta comprensió, o es necessita, per exemple, com hem fet amb el meu marit, que des del primer moment jo li vaig dir, tu et cases amb un artista, perquè això sí, el meu pare va morir després de la guerra, jo em vaig posar a treballar pels 3 duros, com te deia, i llavors, doncs, clar, jo li vaig dir també això sí, al meu pare, si jo puc ser alguna cosa, seguiré, si no, més m'estimo plegar. Jo, de fet, soc modista i sombrerera, amb el bon sentit de la paraula, he tingut una casa de barrets, amb el bon sentit de la paraula. Doncs vaig veure que sí, que hi havia alguna cosa. Quan sortia jo a l'escenari, sense voler, la gent em mirava. Això que vaig sortir fent rep a parets. El primer paper, recordo que es van fixar a mi, va ser una obra de l'Alfons Roura, que era el Mariano de l'O, i jo sortia vestida de gitanet, imagina't, gitanet, 1,76 m, rossa, i només tenia tot el meu d'allò, cada vegada que hi havia una festa deia, vull ballar. I sempre em deia, vés, apa, nena, vés, i sempre em treien. Fins que un dia el públic es va posar que la deixin ballar, i vaig tenir que ballar. Comprens? I eren els 3 duros. O sigui que després, quan se va acabar la guerra i va morir el meu pare, va ser un trauma terrible per mi. I el meu marit, al dir-me si ell llavors era un pretendent que jo tenia i que si em volia casar amb ell, vaig dir, però amb una condició. El meu pare sempre deia, amb 5 fills m'agradaria que un d'ells continués. Però jo obligar-los no, perquè això és una cosa que no es pot obligar. I li vaig dir al meu marit, jo continuaré. Ell devia pensar, bueno, aquest ja es cansarà.
Però no, el que s'ha cansat és ell, però jo no m'he cansat. I tu quan puges dalt de l'escenari continues sent la senyora Pigrau, t'oblides, ets la Mari Sant Pere... És una cosa molt curiosa això que em passa. Per exemple, jo he estat durant 20 anys treballant a les ordres, millor dit, amb la companyia de don Joaquim Gassa, el gran empresari don Joaquim Gassa. I cada vegada que fèiem un estreno, jo li deia, bueno, dona'm el llibre, el paper, i deia, no, fes el que vulguis. I deia, home, no, doneu-me alguna cosa que jo sàpiga què tinc que fer. Llavors passava uns dies horrorosos abans d'estrenar, perquè no sabia què tenia que fer, no sabia què... Jo pensava, ai, mare de Déu, ai, papa, què faries tu aquí? Saps aquelles coses com si parlessis amb ell? I arribava el dia de l'estreno, uns nervis, a mi se'm posaven aquí l'estómac, uns nervis horrorosos. I així que surto, em passa encara ara, així que surto i trepitjo l'escenari, no sé per què, se m'ocorreix tot, estic tranquil·la, salvo situacions... És una cosa innata. Sents el públic? Sí, completament. És a dir, quan surto, jo ja sé el que puc dir i el que no puc dir. En segons quin públic el que tinc que fer o el que no tinc que fer. Com és que no has fet més teatre dramàtic i tràgic? Això també és una cosa que m'agradaria molt fer-la. Potser perquè estem necessitats de riure, i d'actrius còmiques no n'hi ha pas masses. D'actrius, què et diré, que facin comèdia còmica, sí, però una cosa és fer comèdia còmica i l'altra és ser còmic, que és molt diferent, encara que sembli el mateix. I llavors jo, clar, em vaig dedicar una mica, potser per egoisme, perquè era més fàcil i arribava més de cara al públic, a fer la cosa còmica. Però m'agradaria molt fer una mica de tragicomèdia. Per exemple, si ara t'oferissin un paper com Lady Macbeth, l'acceptaries? Potser això no és el que em va més bé. A mi m'agradaria més, què et diré jo, la línia salvant distàncies, clar, d'en Charlot. Aquest home que, a pesar de fer riure, sempre té aquella nota sentimental, comprens? Que és, en realitat, el que som els còmics. Els còmics, en el fons, som uns grans tràgics, perquè de la comicitat a la tragèdia només hi ha compàs. I m'agradaria fer una obra que pogués, que en certs moments la gent se li apretés el cor. Me'n recordo que quan va sortir Cabaret, quan es va estrenar aquí Cabaret, tu vas dir que al veure la Laisa Minnelli, que feia precisament això, tu t'hagués agradat molt fer aquest tipus de papers. Tu saps el que em va costar, perquè quan jo vaig començar a treballar, tinc que dir-te que potser al morir el meu pare i jo no se m'hagués ocorregut mai seguir més en el teatre. I sempre dic que en la meva vida hi ha hagut 3 homes. El meu pare, que de fet va ser el que em va assenyalar el camí que tenia que seguir, l'Ignacio Iquino, que va ser el que va creure en mi des del primer moment. L'Ignasi Iquino és fill d'una tiple que treballava amb el meu pare, la Teresa Idel, i del mestre Ferrer. I va creure en mi des del primer moment, va ser el que em va donar l'ocasió de fer-me popular, perquè vaig fer una sèrie de pel·lícules amb ell, després també va fer una companyia de teatre, Jorma Martínez Sòria, que era de l'Ignasi de l'Iquino, i vam debutar en el Borràs. I després en Gassa, que em va fer internacional. I després també hi ha una gent que vull recordar, que són l'empresa Feijóo i Castilla, que aquests em van fer entrar en el circ. Aquest món que molta gent despectivament a vegades diu ai, no sap fer més que el pallasso. Mare de Déu, que és difícil fer el pallasso. I per fer el pallasso es necessita tenir un fons. És dir, els nanos tenen un radar que capten el que és veritat i el que no és veritat. I per això et dic que en la meva vida hi ha hagut una sèrie de gent que han cregut en mi. Ara, em va ser difícil perquè abans hi havia una mica la creença de que si no era una dona guapa, sobretot amb la revista, si no era una dona guapa o una dona escultural o que es desvestís, que no podia triomfar. I en Gassa em va fer primera figura de la seva companyia, on hi he estat molts anys, on hem tingut moltes vedets guapíssimes, i sin embargo jo, ja et dic, ni era guapa ni em despullava, i estava allí de figura. I jo sempre deia, ho veus, el que m'ha costat, i sin embargo, ara vull dir, la gent ja ho comprèn, que encara que no siguis una bellesa, tens la Laisa Minnelli, tens la Barbara Stranger, que en realitat és el gènere que jo feia. Però tu aleshores no et sents una mica estafada de que s'hagi dit tant que les dones han de ser guapes per poder fer aquest tipus de gènere o per fer qualsevol cosa? No creus? Vull dir que ha estat una injustícia? Sí, abans sí, ara no, ara ja s'ha superat això. La prova la tens que en el cinema americà quasi totes les grans figures no són dones guapes ni molt menys. Però no serà perquè les dones us heu imposat? Sí, això sí que tens raó. Jo ho vaig tenir que demostrar, saps allò que diu per la cara, perquè si no, i sobretot el que em va ajudar molt va ser el públic. Si el públic no m'hagués acceptat, tampoc jo comprenc els empresaris per una tossoneria no tenien pas que voler que jo fos primera figura, però com que el públic em va acceptar, doncs mira, recordo la meva primera aparició a Amèrica, a Buenos Aires, concretament a cara al públic, que, clar, jo sortia i havien sortit tota una sèrie de senyores despullades, que aquí llavors encara no es permetia, i jo deia, bueno, jo què vinc a fer aquí? I quan sortia, jo sortia tota esbarada,
saps? I de cop i volta, quan començaven a donar i veia que la gent anava rient, era com una satisfacció interior. Jo dic que en aquell moment era com el torero, saps? Que li tiren el toro al ruedo i que el té que anar torejant per allà on van, saps? I quan ja el té seu, llavors disfrutes. Per tant, tu has desenvolupat més aquesta lletzó per ser diferent de les... O sigui, per demostrar que tu, per la teva cara, podies fer més coses. Sí. A més, abans ja et dic, tenia aquest complex, ara potser sóc menys lletja del que era abans. I era una lletja una mica especial. Era una lletja que tenia uns ulls bonics, com tu, que els dents molt bonics, un cabell molt bonic, un cutis bonic, però al fi al cap tenia la cara llarga, un nas tort. Potser ara, que és el que em diu la meva filla, mamà, si et haguessis operat el nas, potser hagués sigut Miss Universo, més a saber, perquè n'hi ha hagut de pitjors. Però llavors no era això, el tipus estava completament fora de moment. Una dona llarga, prima, rossa, amb ulls verds, perquè els tinc verds, encara que a vegades no es veuen. I llavors era moda la dona més aviat baixeta, rodoneta, i jo, clar, moltes bultos no tenia. Allò que et diuen així, no. Era més aviat pam, pam. I clar, va costar una mica més, però estic molt contenta ara. El que sí he fet és, no m'ha agradat mai gens riure d'una tercera persona. Prefereixo ridiculitzar-me jo que no pas ridiculitzar-me un altre. I com és que no hi ha continuadores en el teu gènere? No sé per què. Potser per falta de valentia. Perquè ja t'he dit abans que d'actrius que facin comèdies còmiques n'hi ha bastantes i bones. I hi ha hagut també una dinastia, per exemple, de les San Pedro, tant la Guadalupe Muñoz San Pedro, com la Mercedes Muñoz San Pedro, com la Matilde Muñoz San Pedro, com ara mateix la Lina Morgan. Són actrius còmiques que fan coses còmiques. Però això que ara en diuen showwoman, no sé si ho dic bé, però una cosa així, en realitat jo fa molts anys que ho faig, això, d'anar a les sales de festa i estar-me una hora, 2 hores, per exemple, ara mateix he vist aquesta gran actriu que és la Nacha Guevara, però aquest gènere d'estar-te una hora, 1 o 2 hores en una sala de festes o en un escenari, tu sola de cara al públic, jo ho he fet moltes vegades. I no serà que les dones són massa tímides o tenen massa sentit del ridícul? Potser sí, deuen pensar que això no fa bonic o que els hi fa fer el ridícul, i que va, ja ho voldrien. Mira, la Lari tenia una frase, aquest gran còmic Lari, que va ser durant molts anys company meu en la revista, en certa ocasió, que no sé què li va dir una vedet, li va dir, tindries que fer això, tindries que fer allò. Dice, yo he llegado a ser vedet siendo como soy. I la Lari li va contestar amb molta intel·ligència, mira, nena, como tú, por mi lado, han pasado muchas, pero han pasado. Jo encara hi soc. Doncs jo et diré el mateix. De vedets al costat meu n'han passat dones, potser les més boniques, ja no et dic d'Espanya, sinó de molts puestos, perquè hem tingut vedets estrangeres, però se n'han anat, han passat. I jo per fer riures, igual que en tingui 30, que 40, que 50, que 60, que es tingui gràcia i la gent m'accepti. Per tant, esclar, és que parlant amb tu es veu que és molt més important per una dona la intel·ligència que no pas la bellesa. Això no en dubtis, no en dubtis, això és un consell que sempre donen a aquestes dones que es creuen que són desgraciades perquè no tenen un nas perfecte o perquè no tenen un tipus apolínic o el que... No té res a veure. Quan hi ha algú aquí, aquí, es pot sobresortir també igualment. El que passa és que tots teníem que saber estudiar-nos i saber per què servim, per què valem. I no serà també un problema d'educació? O sigui, tu vas tenir el teu pare que et va saber desenvolupar la teva personalitat. No serà que moltes vegades els mestres a les nenes no els saben desenvolupar la seva... Potser sí, però és que és molt problemàtic conèixer. Mira, tu també tens un pare fantàstic, un pare al qual jo estimo molt i he admirat molt, molt amic del meu pare, i no et càpiga dubte que també ha influït molt amb la teva manera de ser. Llavors, potser per als mestres tenen tanta gent al costat d'ells que no poden anar estudiant cada alumne, no? Sí, que són els pares, potser. Són els pares els que tindrien que saber. I jo el que trobo ridícul és aquests pares que diu no, el meu fill té que fer això, com antigament, saps? Naixia un nen, pues el meu fill quan sigui gran serà capellà. Caramba, si no tenia vocació, per què tenia que ser capellà? Tens que saber més o menys. Mira, jo tinc un fill i una filla. El fill està molt ben situat, té una indústria, i la meva filla, fixa't, tu coneixes la meva filla, és una noia d'una gran personalitat, d'una gran figura, fa molt bonic, però va voler ser metge i acabar la carrera de metge. Per què li tenia que dir, no, vull que siguis de teatre, vull que siguis artista? No. A ella li va agradar ser metge, doncs metge. No es pot torçar mai la voluntat d'una criatura. Se li pot indicar més o menys, però el que ell vol es té que fer. Què és una vedet? Això és una paraula que m'ha agradat molt que me la preguntis. La gent creu que la vedeta és la dona aquesta despampanant, una dona guapa, una dona amb un tipus... No. Jo una vegada vaig voler saber què era la paraula vedet. I en l'enciclopèdia posa vedet, buque guia d'una esquadra. O sigui que en realitat la vedet és la figura
sobre la qual gira tot. La vedet pot ser, que et diré, com era un Luis Mariano, que era una vedet, com un Maurice Chevalier, que era una vedet, com en un circ, si hi ha un lleó que fa salts mortals, és el lleó. La vedet és la figura principal d'un espectacle. T'agrada cantar? M'ha agradat tant. Jo cantava molt bé i tenia una veu molt bonica, però se'm va fer allò que en diuen un ull de poll, però en vez de fer-se amb el cap, se'm va fer allò que en diuen un nòdulo, que queda més mono. Se'm va fer un nòdulo aquí a la corda vocal, que és molt freqüent amb gent que parla molt, i el meu vici és aquest, i me'l van operar i desgraciadament em van rossar les cordes vocals i m'ha quedat aquesta veu. Però jo inclús havia cantat àries d'òpera i tot, sí, amb l'Antonio Losada, un gran home de ràdio i de tele, havia cantat. Em recordo una anècdota. Érem de teatre i ens va fer cantar per primera vegada a la Maria Dolores Pradera i a mi, en un programa de ràdio. I la Maria Dolores Pradera va cantar allò de Estan clavadas tres cruces, això. I jo vaig cantar l'ària de la Butterfly, i després una cosa de Mozart, la versesa de Mozart, que sí jo. I després m'ha quedat aquesta veu. Però mira, és tan personal, cada vegada agafo un taxi, no em veuen i dic, vagi a tal puesto, i em diuen, oi que vostè és la Mari Sampere? I per la veu em coneixen. Eres molt amiga del Marco Redondo i de l'Emili Vendrell. Sí, amiga i admiradora. Dos figures enormes. Hi ha una cosa que també m'agradarà dir-ho, ara que m'escolten públicament. Jo visc al carrer Ricardo Calvo, que és el carrer d'un actor, un gran actor castellà. Més avall de casa hi ha el carrer de l'Alberto Romea. Més amunt hi ha el carrer de la Teodora La Madrid. Hi ha una sèrie de carrers a Barcelona d'actors i de figures castellanes. I per què nosaltres a Barcelona no podem tenir carrers de coses nostres? Per exemple, l'Emili Vendrell, per què no pot tenir un carrer? Si és un home que ha estat molt i que a més ha sigut una gran figura. Perquè el mateix l'Enric Borràs crec que té un carrer per allà a Vallcar, que no ho sé, però en Tolrà, el Margirgo, el mateix meu pare, que va crear una època, a l'Eladi. No serà que potser part de la nostra burgesia i no tenen contacte amb els seus mites més populars o personatges, se'n recorden? Deu ser això, perquè també hi ha un Millet, un Tolrà, una Peles Mestres, tota una sèrie de gent que són gent que es tindria que tenir un carrer perquè sàpiguen per recordar-los. Per què oblidem tant els nostres personatges populars? És una cosa molt curiosa. Els oblidem a dins de casa i els defensem a morir quan són fora de casa. Tu, que ets tan coneguda fora de Catalunya, a tot l'estat espanyol, quina impressió té la gent de tu quan vas allà i quan parles amb el teu accent català? Això és una de les coses que em van vaticinar quan jo vaig sortir de Catalunya. Em diuen, aquí sí, perquè és filla de son pare, però quan arribi a Madrid o a Saragossa o pel nord, o quan vagi cap allà a Galícia o Sant Sebastià o Bilbao o Santander, aquesta dona reia, i Andalusia, mare de Déu, aquesta dona se la menjaran. I no. Es veu que hi ha còmics molt bons, que són locals. Jo m'he trobat amb còmics madrilenys, molt madrilenys, que quan surten de Madrid ja no té gràcia. O còmics, per exemple, molt catalans, com havia sigut, no sé, puc dir noms en còmics catalans que tenien un tipus que fora d'aquí no podia agradar. Però hi ha còmics, potser el meu és, a més de la paraula, potser és el gest, la figura, la manera de comportar-me, i he tingut sort. Mira, allò que diem, encertar una quiniela. I no serà que dones molt la imatge de la senyora típica catalana? Potser també. Com el viatjant de vetes i fils que va per tot arreu, tu una mica ets la senyora catalana, no? Doncs potser sí. Però també et vaig dir una cosa, que jo m'he trobat anar en països, per exemple, ja no de parla espanyola, i inclús concretament aquí sales de festa, a Palma de Mallorca, una vegada m'han dit, miri, avui no s'hi amoïni, perquè quan són francesos i inglesos més o menys ja t'hi entens, parlo bastant francès, anglès em defenso, o italià o portuguès, però eren finlandesos, noruecs, què sé jo, d'aquells països que no els entens. I em van dir, és igual, mira, surt i vés-te'n i justifica, però a mi allò, l'amor propi, vaig dir no. I vaig sortir i vaig començar a fer, em recordo que vaig cantar el meu nom, però més que cantar-lo, ho vaig fer tot en mímica, i el relicari tot en mímica. Vaig tenir un dels èxits més grans de la meva vida, i em va fer una satisfacció molt gran de pensar que encara que no parlis l'idioma, solament per un gest, que és el que jo he fet en el circ, pels nanos. Els nanos és que els hi expliques, d'explicar-los un xiste. I per què la figura del pallasso, ara que tornes a parlar del circ, està tan desprestigiada si els nens hi creuen tant? Desprestigiada no, el que passa són la gent que ho diuen amb menyspreu, diuen, no és que el pallasso. Però fixa't, un Charles Rivel, jo vaig tenir la sort també de conèixer en Groc. Tota aquesta gent són gent que per arreu del món se'ls hi fa uns grans homenatges i se'ls hi té una gran admiració. Quan jo vaig començar a fer
perquè jo he sigut Augusto. Dels pallassos hi ha el dos, el cara blanca, que és el clom, i l'Augusto, que és el tonto. I recordo que el senyor Rico, que eren de la parella Rico i Àlex, un dia li vaig dir, no hi ha hagut mai cap dona que fes de pallasso? I va dir, de pallasso sí, o sigui, de clom sí, d'Augusto no. Jo vaig fer-ho. Ha sigut una de les coses que m'ha donat més satisfaccions. Tu saps per tot arreu com m'agasajaven, com diuen, com me feien, no sé, coses que no me les han fet potser fent teatre, i com les criatures venien a la meva caravana a posar-se les meves sabates, les meves caretes, a portar-me, què sé jo, bombons, carmelos. Va ser una època que la tinc que agrair molt als senyors Feijóo i Castilla, aquesta època que m'han deixat viure, tan bonica del circ. Tu has parlat abans d'això de que se'n riuen dels pallassos. El circ va de baixa. En canvi, està comprovat, quan els nens van al circ s'ho passen molt bé. No creus que als nens se'ls dona massa un cert tipus d'espectacles i en canvi no se'ls entreté amb el món de la màgia i de la fantasia, que és el circ? Amb això també estic completament d'acord amb tu. Jo sempre deia, ja ho sabem, que em diuen, als nens se'ls té que dir la veritat des que tenim 4 o 5 anys. Per què matar les il·lusions? Tan boniques tenir il·lusions. Tu t'imagines, quan érem petits, que pensàvem que venien els Reyes de Oriente i que posaves la sabateta i que et portaven joguets i que els nens venien de París. Era tan bonic. Ja ho sé, després quan ets gran també ja ho saps. Per què dir-los quan tenen 3 o 4 anys? Per què matar aquesta innocència, que és el més bonic que hi ha? Tu saps, hi ha una anècdota que si tens m'agradaria explicar-te-la. Això que m'has preguntat tu ara, a Canàries, em van dir, em van escriure una carta, un diu Mari Sant Pere, perquè em van preguntar això del circ, i vaig dir que mentre hi hagués un nen, el circ no moriria mai. I llavors un mestre d'un poble de les Combres em va escriure i em va dir, sí, però els nens dels pobles no arriben al circ. I llavors a mi se'm va ocórrer demanar a en Manolito Feijóo, que és una persona sensacional, que per què no invitàvem aquests nens? I per ràdio vaig invitar a aquests nens d'aquest poble que vinguessin. Però clar, llavors se'n van entrar tots els altres pobles i tots van dir nosaltres per què no, nosaltres per què no. I vam fer una funció on van venir 6.000 nens, 6.000 nens, i tots els pobles, i diguéssim, els ajuntaments posaven els medis de transport. I van fer tothom treballar gratis per aquestes criatures. Va ser tan emocionant, perquè hi havia nens d'aquests que no havien vist com aquell que hi havia ni un cotxe. I tu saps el que era veure 6.000 criatures en un escenari, quan sortien els lleons, els elefants, aquelles cares. L'únic que em sap greu és no haver-ho filmat, perquè allò no es tornarà a veure mai més. Em vaig passar tota l'estona plorant. Després, clar, tots em portaven regalos, em van treure com aquell que diuen bombros, però la cara d'aquelles criatures, la satisfacció d'aquelles criatures, aquella il·lusió, això és el més bonic que hi ha. Si en el món no hi ha il·lusions ja pleguem, home. Hi ha que haver il·lusions per tot. Cada època per lo seu. Quan ets petit, quan ets petit. Quan ets més gran, quan ja comences a ser noi, que si aquell noi m'ha mirat, que si no m'ha mirat. Quan te cases, perquè sé el marit, perquè sé la casa. Quan tens fills, perquè els nens. Quan ara, com jo, perquè ja tinc 2 netes. Les il·lusions no es poden matar, és el més bonic que hi ha. Per què no has fet més teatre català? Justament perquè no m'encasillessin. Perquè al ser filla del meu pare, el ser filla d'un actor netament català, el haver nascut aquí i el ser com una espècie, deixa'm que em posi una mica vanitosa, una mica de símbol pels catalans, perquè jo m'he trobat anar a molts països d'Amèrica de dir, mira la Mari Sant Pere, la nostra Mari Sant Pere, però no és per mi, és per el que significa, perquè els hi recorda Catalunya, m'entens? Doncs llavors vaig pensar, m'encasillaran i llavors no sortiré d'aquí. I jo volia provar, com t'he dit, aviam si jo podia ser internacional. I el teatre català en tinc que fer. En faràs aviat? Sí, molt aviat. Em penso que més el que em penso, perquè tinc algunes obres, sobretot una d'en Vilacases, que em fa molta il·lusió estrenar-la. Has dignitat i president aquí? Clar, tots els catalans tenim que estar contents. El que m'agradaria és que ho païssim, perquè molta gent, en realitat, no saben ben bé el que tot això significa. Sobretot la joventut s'han deixat portar, perquè, mira, sí, la Generalitat, l'Estatut... No, estudieu una mica, sapigueu el que és tot això. És allò que diem, saps, menjar bé però pair bé. És veritat que un locutor et va dir que els catalans lladraven? No, això no és veritat, pobre home. Li van fer justament perquè els catalans li tinguessin mania. No crec que cap locutor sigui tan, com t'hi diré jo, inconscient de dir això davant d'un públic. El que sí és veritat és que, no vull dir el nom, però certa senyoreta, al fer-me una entrevista, una actriu, que per cert va estar una temporada que els catalans hi tenien molta mania, ara veig que li han donat prèmits i tot, de Barcelona, que això és el que no trobo gaire bé, va dir que, claro, que els catalans lo guardáis todo debajo de un ladrillo. I vaig dir, no, els catalans ho disfrutem
i ladrillos no, perquè la majoria tenim moquetes. Tu creus que no ens fa bastant de mal aquesta idea que tenen de nosaltres a altres llocs de l'estat espanyol? O sigui, que hi hauria d'haver-hi més comunicació entre els catalans i... Avui dia estem molt expressidos, perquè si t'hi fixes, com jo deia a Buenos Aires, que com que jo els hi parlava en català, em deia, oi, esta catalana, i jo deia, no, perdoneu, si al fin i al cabo, que, mira, el himno nacional argentino és d'un català, Blas Parera. El Fumando Espero, que és un dels tangos que es canta més, és d'en Viladomat, català. La mejor actriz que tenéis aquí, llavors encara vivia la gran Margarita Girgu, és catalana. Uno de los mejores actores que tenéis és Albert Closes, català. Diu, entonces, què queréis? Si tot ho teniu aquí. I per tot arreu, a Madrid també som una sèrie de catalans que gràcies a Déu hem tingut èxit i que estem molt ben considerats i molt ben mirats. Tu no vols que et parli de política? No, sóc a política totalment. Però què és el que et fa més pena del que veus al teu voltant? Ja et vaig dir una vegada, i torno a repetir, hi ha dues classes d'artistes. Els que es fan a base d'una política, com per exemple a Grècia s'ha fet la Marina Mercuri, una gran actriu però que ha sigut des del primer moment política, com aquesta de sèrie de nois, els quals jo admiro molt, canto autors, que es fan a base d'una política, i els actors que vivim al marge de la política. Per exemple, jo, quan entren al teatre, no els hi pregunto si són d'esquerres, de dretes o de centre. Entren, riuen, i prou, no ens diem res més. I per això jo sempre he volgut estar al marge. La meva manera de pensar és meva. Jo procuro, com te diré jo, ser honrada amb els meus pensaments, però de política no en parlo mai. Però ets liberal amb els altres. Sí, i a més considero que hi té que haver sempre un diàleg i que tothom té que exposar les seves idees. Ara, barallar-se i matar-se no, cada qual que digui el diàleg, diguéssim, la discussió. Potser és que m'agrada el discutir, però discutir, tu em parlaràs a mi si em convences molt bé, o jo et parlaré a tu i si et convenço també, però a la força mai. Quin sofriment humà no pots suportar? Tot el que són les injustícies i les criatures. Jo les criatures, tu saps que, no és per retreure, però saps que faig moltes coses benèfiques, tot això del càncer, tot el dels subnormals, dels minusvàlidos, i això em fa molt mal, molt mal. Una vegada em van preguntar quan aquest llibre, 100 espanyoles i Dios, d'en Gironella, gran amic, al qual admiro molt, i em va dir, ¿crees en Dios? Vaig dir, sí, por egoísmo mismo creo en Dios. Dice, ¿no has dudado alguna vez? Vaig dir, sí, alguna vegada he dubtat, quan veig aquestes coses, quan veig criatures de 3 i 4 anys, que dic, quin mal han fet aquestes criatures per ser com són, per no poder estar integrats dintre de la societat. Llavors em rebel·lo, però penso que deu ser un designi de Déu, alguna cosa, i et tens que conformar. Però això em fa molta pena, això i els vells. I la gent, diguéssim, que no té comprensió per una persona malalta, per una persona... Com això que et deia, quan vaig pel carrer, o vas pel carrer i veus que algú riu d'algun defecte físic d'un altre, això em molesta enormement. I creus que tot això no es pot resoldre a través d'una altra organització social? No, això és la manera de ser de cada un. Jo et coneixo tu una miqueta i sé que no et riuràs mai d'un geperut que passi pel costat teu. Com jo mateixa et deia, quan jo anava pel carrer i era tan llarga i prima, la gent a vegades se m'enfumia. I com és que n'hi ha uns que se n'enfumen i els altres Perquè és la manera de ser. Perquè si tots fossin bones persones, no hi hauria guerres, no hi hauria baralles. Desgraciadament, els homes n'hi ha qui disfruta fent mal. Tu no has vist que a vegades hi ha nanos petits que ja és d'instint, que disfruten fent mal amb una bèstia o pegant patades amb un gos. Llavors és un instint, no és que els hi hagin ensenyat. Però té importància, no, l'educació? Caram, una mica sí que té importància, però si tens aquests mals instints, mal va. Aquesta gent jove que no tenen... Ara no hi ha cap... Com diré, abans la vida humana tenia un valor, ara no té cap valor. Va, anem a tirar una bomba, va, que mori qui mori, va, que matin a qui matin, home, no. Són bones o dolentes aquestes pel·lícules que fan de vegades? Algunes fan mal, algunes fan mal perquè t'ensenyen a fer una sèrie de coses. A més, de vegades hi ha assassins tan simpàtics i tan agradables que els emportaries a casa. I llavors les criatures ja es veuen héroes, saps? I de vegades fan mal. En 2 anys, sobretot a Catalunya, s'ha vist com una revifalla o un sorgiment molt important de la lluita per l'alliberament de la dona. Sí. Tu hi estàs d'acord amb que les dones lluitin per alliberar-se? Sí. Estic d'acord, encara que jo sóc els que puc dir perquè no he estat mai lligada, sempre he sigut una dona lliure amb el bon sentit de la paraula, o sigui que des del meu pare, que ja ens donava una certa llibertat, és a dir, no era d'aquells que et frenava, et s'ensenyava, inclús, fixa't jo que et dic, teníem una biblioteca sensacional, hi havia coses bé i coses malament, recordo una d'elles, jo els cuentos de les 1001 noches em pensava que eren cuentos, però els d'en Blasco Ibáñez no són tan cuentos perquè ja són molt verds. I el meu pare ens deia, mira, jo estic tot el dia en el teatre,
ja sé que llegireu el que voldreu. Això us enverenarà la vida, no val la pena. Llegiu tot això i quan sereu més grans ja us en entrareu d'això, comprens? I crec que sí, que es pot, la dona pot alliberar-se d'una sèrie de prejudicis i de coses, però tampoc no aquestes bestieses de, no sé com dir-t'ho, d'aquests feminismes tan exagerats. No, cada qual la seva. I a més, si la dona és intel·ligent, encara que no vulgui, sempre ha manat. No ara, no. A totes les èpoques del món les coses es resolien, la majoria de les coses, al llit. El mateix Napoleó, tots els homes, tots queien. Però no és una pena haver de manar sempre al llit? Oh, és igual manar al llit com una taula, la qüestió és manar. N'hi ha que manen per l'estómac, saps? I n'hi ha que manen pel llit. A tu t'agrada manar? No. M'agrada, com t'explicaré, discutir, i m'agrada dir les coses i que m'entenguin, però allò de mando i quiero no, per això n'he sigut mai ni empresària ni directora d'un espectacle, jo podria ser, però jo soc incapaç d'anar amb un artista i de dir-li això no ho fas bé, es fa d'aquesta altra manera. Jo sé que ho fa malament, però no sé dir-li. Però ets molt maternal, tu. Sí, molt. Que sí? Molt. Inclús amb tota la gent que està al costat meu, em sento, potser és perquè el meu caràcter és un caràcter fort. Ja saps que en aquesta vida hi ha els forts i els dèbils. Jo més aviat sempre he sigut la dona forta. Ja m'agradaria ser al revés, d'aquelles dones que els hi donen tot fet i que les acomboien, però no, més aviat he sigut jo la dona forta. T'agraden els diners? M'agrada per viure, no per fer-ne col·lecció. M'entens? És dir, potser estic mal acostumada, des de molt petiteta no m'ha faltat mai res, i durant l'època de guerra sí em vaig tenir que estrenar allò que diuen estreig el cinturón, però m'agrada el diner no per guardar-lo, ni m'examar-lo, ni per cultivar-lo, per viure i per fer feliços els que tinc al costat. Què vol dir per tu ser catalana? Sentir-ho. Sentir, emocionar-te, estimar la terra, conèixer, com jo coneixo tot Catalunya pam a pam, veure que és molt bonica. És dir, algú teu, no sé, jo em sento molt catalana i quan estic a Catalunya és com si fos algú meu, no sé, com això, com un fill meu, una filla, com algú que estim, una cosa de dintre, no sé explicar-t'ho, però una cosa que em surt de dintre, que ho estimo, que ho sento. Hi ha alguna cosa que no t'agrada dels catalans? Mira, sí, tenim molts defectes, perquè això en tenen tots els països del món, potser sí, diuen que sí, que som bruscs i que som una mica adustos, com ens diuen fora d'aquí, però com que tenim altres qualitats, els fills o la gent que s'estima, quan estimes una persona la tens que estimar amb els seus defectes i les seves qualitats, perquè si només tens que estimar persones perfectes ningú estimaria ningú, perquè perfecte no hi ha ningú. Mari Sampere, qui té més força en tu mateixa, la senyora Pigrau o la Mari Sampere? Em penso que està molt lligat. Jo sóc Mari Sampere de naixement. Com tu saps, una gran estimació, perquè als pares se'ls estima, però si a més d'estimar-los els admires, al meu pare l'he estimat i l'he admirat, a la meva mare l'he estimat molt i l'he admirat per un altre cantó. La meva mare era una dona tot cor, una dona que ho donava tot, una dona que hasta en el seu pitjor enemic li hagués quedat ella sense menjar per donar-li. Però la senyora Pigrau és una altra cosa, comprens? Però estem molt unides, ens avenim molt, la senyora Pigrau i la Mari Sampere, molt. Bé, em sembla que ja ha passat el temps. Moltes gràcies per haver vingut, Mari Sampere, i que te'n vagis de Catalunya per la feina, però també et quedis aquí entre nosaltres i facis el nostre teatre.